cuanto uno hace el análisis de las causas y razones de fondo de la brecha salarial, se da cuenta. Porque sí, pero, todos los convenios... Manuel, perdona, es que nos referíamos más dentro del sindicato. Porque no, vosotros os habéis una aportación referente a la sociedad. Es que estoy diciendo lo mismo. Lo que pasa es que le quiero dar una raíz. Porque el sindicato es hijo de la organización del trabajo. ¿De acuerdo? En la medida en que el sindicato luche por el cambio igualitario de la organización del trabajo, automáticamente eso favorece la lucha de las mujeres también en el interior del sindicato. ¿Por qué? Y tenemos que cambiar muchas cosas a nivel jerárquico. El tema de las cuotas, que en muchas ocasiones algunas compañeras mayores criticaron, ha dado muy buen resultado para colocar a compañeras del sindicato en posiciones de poder en el interior del sindicato. Nosotros hicimos el comité de donas, por ejemplo, que es importante. Ahora mismo aquí en esta sala yo estoy encuadrado en una secretaría que dirige mi responsable de acción sindical, que es Cristina Torres, sentada en primera fila. Actualmente en la comisión ejecutiva de la Comisión Obrera Nacional de Cataluña la mayoría son compañeras y no compañeros. ¿Tenemos dificultades? Las que queráis. ¿Hemos hecho cambios lentos? Sí. ¿Hemos hecho cambios? Sí. ¿Lentos? Sí, pero o sea, hay muchos cambios. Y hay que cambiar muchas pautas, entre ellas el tema de la gestión de los usos del tiempo en el sindicato. Es absolutamente mortal. Sí, l'únic que abans... Sí, introduirem ara ja la participació al debat, perquè si no ens allargarem amb... Teníem moltes altres preguntes, però les podem introduir amb la vostra participació. Tenim un micro inalàmbric. Llavors, ara, si vols, respon a la puntualització. La Mireia també en tenia, i la Roser també, no? Doncs la Mireia també. Llavors, us convidem a participar, després jo llenço una primera pregunta pel debat, si voleu responeu vosaltres dos i ja us convidem a participar ja directament del debat. És que ho sento, companys, però vaja, les dones que estem aquí assegudes hem fet autocrítica del propi sindicat, que existeix masclisme al nostre sindicat? Sí. Anem a parlar clar. Si resulta que Comissions Obreres i UGT el dia 8 de març no van gosar ni fer una vaga de 8 hores, és que potser tenim un problema com a societat i com a sindicats, no? És que si ni això podem admetre, potser tenim un greu problema, si ni dins del sindicat ho estem admetent. Teòricament, com ha dit aquí el company de Comissions Obreres, estábamos en pequeño comité y podíamos decir los vicios y los defectos que tienen los sindicatos. Pues vamos a admitirlo todo desde el principio. I per continuar, per mi el tema de les quotes no és una qüestió que ens afavoreixi. Per mi el que falta és una educació de base, sincerament. Educació de base i no determinades persones, a més, el poder. Dones al poder, o homes al poder. A mi això, i és que ja em rellisca amb el concepte de sindicat, per començar. Però per acabar, és que no és aquesta la qüestió. No és la qüestió de tenir una quota determinada. És la qüestió de veure que les companyes podem participar des de l'assemblea als sindicats i per tant ens sentim còmodes i per tant potser acabem participant de tota l'estructura del sindicat. Senzillament això. És una invitació a hablar, no? Mireia? És una invitació a hablar. Jo sí, jo invito a qui quiera. Bueno, faré dos puntualitzacions. Sí, sí, jo en cap moment no he dit que en el sindicat no hi hagi masclisme. L'únic que he dit és que el sindicat, i que sóc optimista en la societat, que penso que hi ha canvis que estan corregint aquesta tendència, per dir-ho d'alguna manera. Evidentment, el sindicat és un reflex de la societat. A la societat hi ha masclisme? Sí, el sindicat també. A partir d'aquí. Aquí hi ha un context, amb tot el tema de la dona, el feminisme, l'educació i tal, hi ha un context que penso que va haver un moment de lucidesa, que es va treballar molt en aquest tema, que va ser la República. Durant la República es va lluitar molt per la llibertat, sobretot per l'empoderament de les dones, i això es va trasbalsar amb la Guerra Civil. I durant la Guerra Civil, i la religió concretament, doncs van tenir un paper molt important en la situació que avui vivim o hem estat vivint amb el tema del masclisme. Mira, és curiós,
Si ya os he dicho desde el principio que en esto podemos ponernos de acuerdo. Los sindicatos están masculinizados y son sexistas. Sí. ¿Ha empezado a haber cambios? Sí, también. Pero mira, el tema de las cuotas. Tradicionalmente, las compañeras libertarias de principios de siglo, las compañeras comunistas de principios de siglo, si queréis hablamos de dos personas concretas, como ejemplo, Federica Montseny, Dolores Ibárruri, nos hubieran abofeteado si nosotros comentamos el tema de las cuotas, porque ellas partían de la siguiente idea. En la medida en que valemos, en esa medida estaremos en la dirección del sindicato, en la dirección del partido, pero eso se demostró absolutamente falso porque no tenía en cuenta algo que el movimiento libertario descubrió en 1936 con la Constitución de Mujeres Libres. Y es de que las mujeres tenían que tener una organización autónoma, también dentro del sindicato, porque era la manera de medirse en términos de poder con los hombres. ¿De acuerdo? Y fue Mujeres Libres el primer movimiento, además anterior a ningún movimiento socialista y a ningún movimiento comunista, que dijo aquí hay que dar una batalla. ¿De acuerdo? Entonces, pensemos que el tema de las cuotas no está mal. En segundo lugar, y dado sus resultados, afortunadamente, cuando Comisiones Obreras y UGT no convocaron la huelga de 8 horas, ¿vale?, lo hicieron por una razón muy sencilla, para que la huelga tuviera éxito. ¿De acuerdo? Porque si nosotros hubiéramos convocado 8 horas, la huelga no hubiera tenido el seguimiento que tuvo, no solamente a nivel laboral, sino también a nivel ciudadano y social. ¿De acuerdo? Ahora, como hablamos de una huelga con éxito, nos parece que a lo mejor hubiera podido alargarse un poco más. Sí, jo animo també, sisplau, a que participeu del debat. Jo faré una puntualització i una pregunta que llenço a l'aire. No cal que ens centrem en aquest tema, podem debatre d'altres, però realment us sembla que va ser gràcies a les 2 hores de l'atura de Comissions i UGT que va tenir èxit la vaga del 8 de març? Us animem a participar. D'altra banda, també llenço una altra pregunta. A veure, no tenia pensat intervenir i de fet estic una mica allunyada del món sindical, però en un temps vaig estar a la CNT i vaig viure una mica en directe cosetes que van passar, no? I coses com flaixos, no m'he apuntat res, no m'ho apunto. Que el sindicalisme i la política no tenen res a veure i una merda, perdoneu. Començant, perquè la UGT dels anys 70 estava absolutament vinculada amb el socialista que estava al poder, amb tot el que implicava. Comissions és un altre tema. Però, bueno, jo recordo, jo estava a les gràfiques i hi havia... No vinc a explicar batalletes, però és una cosa de posar sobre la taula els temes del que vol dir un tipus de sindicalisme i un altre. I per què hem arribat on hem arribat. Vale? O sigui, un sector de les gràfiques a Catalunya que hi havia un munt de gent treballadora, petites empreses i mitjanes, perquè no és que haurà ja canviat o no, és que a Catalunya sempre hi ha hagut molta petita i mitjana empresa també. Vale? O sigui, no era solament de les grans fàbriques. Perquè l'estructura social i laboral de Catalunya, com que vosaltres en sabeu més que jo, el que heu estudiat, hi ha molta petita i mitjana empresa també. El sector de les gràfiques va fer una vaga brutal amb petites i mitjanes empreses, hi havia printer, etc. Doncs es va acabar perquè UGT va pactar per s'ho cuenta. Vull dir, aquestes coses a mi és que, bueno, i en podríem explicar moltes més. O sigui, hem arribat on hem arribat perquè passen moltes coses, la gent desconfia molt de determinats sindicats i del sindicalisme. I a més, no sé, bueno, no dir res més, simplement volia posar sobre la taula. Bueno, tampoc tenia pensat intervenir, però realment aquest debat sobre la qüestió de la dona doncs m'ha impressionat una mica, realment, perquè com deia la companya, el fet de dir, bueno, fins ara hem fet això, no hi ha algunes dones que estan aquí, em sembla una mica que la situació és molt greu a la societat i també al món del treball, com per dir, bueno, hem fet això ja, sembla que ens hem conformat, no? Perquè ens podem conformar amb aquestes mesures, i crec que és absolutament clau,
l'autocrítica i, a més, no se'n dones a l'hora de parlar d'aquesta qüestió. I després sobre els usos del temps, no, que s'ha comentat, i a nivell de militància, de moviments socials, de sindicats, òbviament, doncs és un gran problema quan les dones continuem, perquè això encara no s'ha transformat, ocupant-nos de la cura de forma massiva. No? Hi havia una ràtio que es deia, no, quan, que cada any els homes s'ocupen 2 minuts més que l'any anterior de la cura, no? De la família i tal. Si confiem en això només, hauríem d'esperar uns 300 anys o no sé quan, no recordo la xifra, per deixar passar, no? Conformar-nos amb aquest tipus de mesures que, bueno, de forma natural ja amb el temps s'autoregularà. No? Llavors, bueno, penso que, no sé, estic una mica decebuda de veure, no? que parlem de que hi ha quotes, parlem d'això i, bueno, crec que la situació és molt més greu com per... No sé, bueno, crec que ja ho he dit i suposo que em reitero per el que això m'ha sobtat. I després us volia preguntar, perquè abans es parlava, no, per exemple, de la qüestió de la venda ambulant, de la qüestió de la vaga de lloguers que va haver-hi, també una mica què heu fet cada sindicat, tot i que pugui ser d'una forma molt breu, perquè potser ara s'anirà al debat. Per exemple, no, ara hi ha un sindicat de llogaters amb el tema de l'habitatge, si es planteja alguna cosa, o per exemple la venda ambulant a Barcelona amb el tema dels manters també, no? Quin suport, quina postura va agafar cada sindicat, com el tema dels riders, hi ha tot aquest tipus de lluites que surten, no?, una mica de lo majoritari i que també d'alguna manera requereixen respostes de vegades diferents, originals, i que crec que, bueno, l'aprenentatge de la CNT, doncs, ens podria aportar molt, no? A veure, un moment, puc que contestéssim concretament la pregunta de la Regina o...? Crec que han sorgit primer la intervenció de la companya, la Lluïsa, si algú vol seguir la seva participació, si no, doncs respondre les preguntes que ha plantejat la Regina. Entenc que per al·lusió nosaltres dos en el tema de la dona i després també totes i tots, doncs, amb el tema de les noves formes de... Sí, si voleu comenzar vosaltres dos en el tema de... Vamos a ver, si es que no podemos estar más que de acuerdo. Y si la impresión que ha dado cualquiera de mis palabras es una impresión de satisfacción y de que ya hemos llegado a... No es cierto. ¿De acuerdo? Lo que yo señalo es que tenemos que comprender cuando tendencialmente estamos produciendo un cambio. ¿De acuerdo? Porque si no, no sabremos qué camino seguir. Si resulta ser que ahora hay una situación mejor de las compañeras dentro de mi sindicato, y estoy seguro que dentro de todos los sindicatos que están en esta mesa, es porque tendencialmente estamos empezando a cambiar algo. Lo que yo digo es que hay que atacar la raíz del problema, y la raíz del problema está en cómo funciona en el capitalismo la organización del trabajo en esta fase. ¿De acuerdo? Y por eso ponía como ejemplo el tema de la brecha salarial. ¿Por qué? Porque igualdad formal existe. En todos los convenios colectivos existe igualdad formal. Si resulta ser que esa igualdad formal acaba en una tremenda desigualdad, cuando uno analiza, tendrá que saber por qué. Y está en una organización jerárquica de las empresas que es absolutamente machista, todavía. Las mujeres sí, las puedes encontrar, fijaos qué curiosidad, en recursos humanos. ¿Quién dirige la producción? ¿Quiénes son los jefes de producción? Y digo los jefes porque son los jefes. Son siempre hombres. ¿Quiénes son los encargados? Son siempre hombres. ¿De acuerdo? Atajemos eso. Porque así intentaremos también descontaminar el sindicato de una manera más acelerada. Por lo tanto, ¿satisfacción con la situación actual? Ninguna. ¿Coincidencia con los movimientos sociales? Ellos en su época hicieron lo que yo señalaba. Que si la huelga de alquileres, la huelga de subsistencias, que era la huelga contra la carestía de la vida, y actualmente muchos compañeros y compañeras del sindicato están implicados en movimientos sociales alrededor de las plataformas. Nosotros hemos asesorado también al Ayuntamiento de Barcelona sobre qué soluciones podía tener el tema de los manteros, por poner un ejemplo, ¿de acuerdo? En términos de alternativas también cooperativas, etc. En fin,
estamos, y los compañeros y compañeras de comisiones obreras, igual que las de los demás sindicatos, es que nos podemos encontrar muchas veces en esos ámbitos, en esos foros de los movimientos sociales. Pues claro que sí. Dani, si vols fer alguna al·lusió, i us demano brevetat perquè les companyes també puguin participar. Vale, bueno, comencem pel tema de la dona. Si ha donat la sensació de que estem conformes també de que ja ens està bé així, doncs reitero que no és així. Vull dir, des del sindicat penso que s'està fent feina, però evidentment no s'ha arribat a aquesta igualtat, vull dir, s'està treballant i evidentment d'augment és injust. Vull dir, no estem contents amb la situació que estem vivint, sobretot. L'únic que dic jo és que jo penso que aquesta tendència està començant a canviar, em dona a mi la sensació a nivell personal, des d'un punt de vista laboral, des d'un punt de vista sindical i des d'un punt de vista social. Per sort està canviant, vull dir, es parla del tema de la bretxa salarial, de la conciliació, i he dit que penso que hi ha una nova fornada de pares que es volen implicar molt en l'educació dels seus fills. Penso que hi ha alguna cosa que està canviant. Només he dit això, no que estiguin contents amb la situació actual. Respecte al tema de les empreses, tens tota la raó, el 90% d'empreses són petita i mitjana, i aquí és molt més difícil fer una mobilització que una multinacional. Multinacionals hi ha certa cultura laboral i sindical i tenen més facilitat, sobretot perquè també hi ha un distanciament entre el CAP i el treballador. A una multinacional, com a norma general, tant el CAP com el treballador estan treballant colze a colze. I és molt més difícil fer mobilitzacions o vaga. Respecte al tema de l'assignatura, al tema gràfiques, no sé si va ser UGT, no sé quin sindicat va ser, però aquestes coses malauradament passen. I de vegades no s'expliquen bé. Imagino que si es va signar alguna cosa, doncs era el mal menor o alguna cosa. Vull dir, no sé quin va ser el problema, tot i que jo també vinc de gràfiques, una empresa que es diu Siner System, una pime també, 200 treballadors, no Printer era un monstre, amb molt bones condicions laborals i se la van carregar. I respecte als nous models de productius. Dani, perdona, si podem anar... Sí, ja està. Evidentment el sindicat s'està també intentant fer front a nous models productius com és l'economia col·laborativa, que de vegades molt els treballadors d'aquestes empreses a nosaltres ens costa fer pedagogia sobre les seves condicions laborals. Vull dir, però és un tema que s'està tractant i un tema que s'està tractant penso que bé i que donarà els seus fruits. Prometo ser breu, entre altres coses, perquè m'està agafant fred i tinc ganes d'anar a celebrar el meu aniversari. No, això és així, què hi farem? Nosaltres, la intersindical, vam convocar vaga de 24 hores del dia sencer el 8 de març. Ho vam fer perquè vam voler i també perquè vàrem tenir en compte que és que volíem convocar vaga de 24 hores independentment de l'èxit que tingués, o sigui, nosaltres volíem oferir aquesta possibilitat i per tant ho vam fer així. Ja entenc els arguments per fer-lo a dues hores, però no era el que nosaltres ens... no és el que vam voler fer i per tant la vam fer de 24 hores. Demà nosaltres tenim un congrés, el 6è, i el nostre secretariat nacional, que és l'òrgan que tenim de direcció, també serà paritari. De fet, hi haurà una dona més que un home. Però a mi tampoc no em satisfà. No em sembla malament que sigui així, però no em sembla suficient. Em sembla molt necessari que hi hagi dones tot arreu, però el fet que hi hagi dones no assegura res. També s'ha de dir això. I molt breument contestant la pregunta a la Regina sobre tema manters i altres situacions que fa molt de temps que hi són, però potser ara es visibilitzen més, no s'ha dirigit cap col·lectiu d'aquests a nosaltres, segurament per desconeixement. Si ho féssim els atendríem i ens agradaria fer-ho, però no ha sigut així perquè des de l'octubre amb ara estem patint una crisi de creixement bastant sèria, n'estem contents, no cal dir-ho, i evidentment es deu a qüestions polítiques i no estrictament sindicals o socials, perquè m'ha dit, estic molt d'acord amb el que ha dit aquesta Lluïsa, em penso que has dit que no és veritat, que el sindicalisme i la política no tinguin cap relació, em vas a parar. Esclar que la tenen i grossa. I si no, et dic, nosaltres no tindríem la crisi de creixement que estem tenint. Gràcies.
Sí, jo per contestar la Regina em sembla que sí. Val, per mi el tema de la creació de sindicat de manters, etc., per mi és un evident fracàs del model sindical, sincerament. Crec que nosaltres, com a sindicats, no hem sabut arribar a la classe treballadora que, a més, es troba en una situació més precària. I això és una realitat. Llavors, sí que és veritat que podem estar assistint a les manifestacions que convoquin o a tot el que vulguin i qualsevol cosa que peticionin, segurament com a sindicats podem estar allà donant suport a aquests treballadors. Però la realitat és que el que crec que hauríem d'intentar fer els sindicats és que aquestes persones es trobin còmodes dins d'aquests organismes. I això demostra que, com per exemple ens passa molt sovint en els col·lectius feministes, doncs determinades persones ni se senten identificades ni se senten còmodes, i això sí que és una crisi del sindicalisme i ens ho hem de treballar seriosament. Vale? Potser jo no tinc una recepta màgica, però penso que a partir d'aquí doncs sí que pensar, per exemple, com en el moviment feminista, perquè hi ha moltes dones d'altres races i nouvingudes i el que sigui, que no estan participant en el moviment feminista català i que per tant a vegades s'associen d'altra manera i a més ens fan una crítica, i una crítica que crec que tenen molta raó, doncs de la mateixa manera quan parlem dels manters o d'altres col·lectius que s'estan reunint. Amb el sindicat de llogaters sí que hem tingut alguna presa de contacte i, bueno, i ells, per exemple, en la revista Catalunya, que és un dels òrgans, bueno, un mitjà de difusió que tenim en el sindicat, doncs han fet articles, etc. Però de moment, com que és una cosa molt inicial, tampoc no puc dir res més, i a més estaria faltant els acords de l'organització, perquè ara mateix tampoc no ho tenim, d'acord? Ja està. I ja tinc paraules demanades. Roser, si vols en algun moment anar a celebrar l'aniversari, ho entendrem, no et preocupis. Sí que és cert que a mitja hora hauríem d'anar tancant el debat, llavors tinc 5 torns demanats, el noi de la camisa, perdona que no sé com et dius. I després d'aquí també us he agafat tot. Us convidem a participar, és a dir, no cal que feu la pregunta i el respoguin. Si alguna de les altres persones que esteu aquí, doncs voleu... Jo, perdoneu que he arribat tard i la Renfe, però just quan arribava més o menys s'ha insinuat, bueno, s'ha dit des de la taula que la classe treballadora és sàvia. Jo també ho crec, la veritat. Llavors llenço la pregunta de per què l'estat espanyol té l'índex de sindicació més baix de tota Europa. Jo, la meva anàlisi que faig és que, comptant que el sindicalisme hegemònic representat per Comissions UGT és, perdoneu que ho digui així, és una vergonya, jo crec que és normal que la classe treballadora prefereixi fer altres coses, i per això l'índex de sindicació potser és el més baix d'Europa. Quina raó pot donar UGT o Comissions Obreres a que l'estat espanyol sigui l'estat amb l'índex de sindicació més baixa? Muy, muy rápidamente y telegráficamente. Mira, lo que es una vergüenza, y eso que no me siento aludido, es que no tengamos el suficiente pensamiento crítico como para hacer frente a la manipulación de los medios de comunicación social. ¿De acuerdo? Eso es una vergüenza. El que personas como tú, jóvenes, no tengáis un espíritu crítico para decir ¿por qué se habla sistemáticamente de que la baja afiliación del movimiento sindical en España? No es verdad. Objetivamente, empíricamente, científicamente, ¿de acuerdo? Tenemos más afiliación que Francia, por ejemplo. En Italia tienen algo más de afiliación que nosotros porque resulta ser que los sindicatos gobiernan las pensiones de manera directa. Y la gente pasa de estar en activo afiliado al sindicato, cuando lo están, a pasar a hacer la gestión de su propia jubilación en las oficinas del sindicato. ¿De acuerdo? En otros países, como por ejemplo Alemania y los países del norte, los nórdicos, porque del hecho de la afiliación depende también el hecho de la negociación colectiva y la aplicación de los convenios colectivos. ¿De acuerdo? Pero tenemos mucha más afiliación que otros países en el ámbito europeo, ya no hablemos del ámbito mundial. Es decir, no podemos movernos permanentemente en tópicos que nos sirven machaconamente los medios de comunicación social. ¿Que podría ser más alta la afiliación? Sí.
debería de ser más alta también. Pero claro, tenemos un problema. Es que resulta ser que nuestro derecho del trabajo está construido como conquista sindical con elementos tales como la eficacia general de los convenios colectivos. Los convenios colectivos que firmamos los que estamos en esta mesa resulta ser que son de obligado cumplimiento y un derecho de todos los trabajadores con independencia de estar afiliados o no. O que tenemos un tejido productivo que, como bien recordaba la compañera, resulta ser que el 85% de las personas trabajadoras trabajan en empresas de menos de 10 trabajadores, que no tienen ni siquiera derecho a hacer elecciones sindicales. ¿De acuerdo? Es decir, no nos movamos con tópicos. Sí, hola, bona tarda. Felicitar la iniciativa d'aquestes xerrades. Jo volia fer una reflexió respecte a la coincidència del moviment sindical, en aquest cas de Comissions Obreres, amb els moviments feministes des de fa molt de temps, però també diferenciar la funció del sindicat en la seva vessant laboral, però també és sociopolítica, i en tot cas com nosaltres intentem incidir des del món laboral en el canvi i transformació d'aquesta societat patriarcal. Per tant, nosaltres hem volgut col·laborar en les nostres lluites del 8 de març de cada any i concretament amb la vaga parcial de 2 hores en aquesta lluita conjunta del moviment feminista, però sense voler usurpar aquest moviment feminista, tot i que Comissions Obreres en el seu últim congrés va fer una resolució i es va declarar com a sindicat feminista per unanimitat en una resolució congressual. Després, la nostra acció directa en el món del treball, del dia a dia, també té molt amb el feminisme. Quan nosaltres treballem aquelles bosses de precarietat que estructuralment estan afectant a les dones i moltes de les treballadores que treballen, per exemple, en el sector de la dependència, tenen una situació molt precària laboral, donada i de resultes del mercat laboral, de les reformes laborals, de la legislació, del contracte a temps parcial. Tot això, aquest 22% de temporalitat que tenim al mercat laboral, afecta més a les dones. I això ho estem reclamant i reivindicant. I com nosaltres, la nostra reivindicació, que si cal es fan vagues, es fan mobilitzacions, però el que busca és la transformació i també per això la concertació social i la transformació forçant els governs a revertir aquestes mesures, i nosaltres el que pretenem amb els canvis legislatius és que això es produeixi. I cal uns canvis legislatius també. Jo crec que iniciatives com permisos de paternitat que no siguin per cessió de la dona. Jo tinc 3 fills i vaig cedir setmanes de maternitat al meu marit per qüestió ideològica, però em va saber molt de greu no poder disfrutar jo. Però el meu marit també volia disfrutar els permisos. Aleshores, jo crec que aquests canvis els hem d'impulsar les dones i tota la societat, perquè són de justícia. I a poc anirem fent aquesta transformació. Però el sistema és patriarcal i això costarà molt de canviar. A dintre de totes les organitzacions, a dintre del govern, i per això hi ha tantíssimes resistències. Però hem de seguir, anem en bona línia. Hola, buenas tardes a todos y a todas. Mi pregunta a todos los compañeros que estáis en distintas opciones sindicales y estáis hablando en representación de ellos es una cosa que se consiguió a través de la lucha organizada desde abajo, o sea, que por las condiciones mismas de que los trabajadores empezaron a tomar conciencia y las trabajadoras en su época, que no es tan distinta a la que tenemos ahora, pues vieron la necesidad de los sindicatos, y yo creo